Aquí veiem dos paisatges del nostre entorn, dues desembocadures d'un riu. Diríeu que tots estan igual de conservats? Quines diferències veus? Tots els éssers vius generen canvis al seu entorn i es veuen afectats pels canvis que fan les altres espècies. Però actualment l'impacte de l'home s'ha de posar a debat i ha de ser limitat i regulat, degut a que és una espècie força abundant i que té actualment una capacitat molt gran d'impactar i transformar l'entorn. A mi m'encanta passejar per espais naturals, pel bosc, l'alta muntanya, pel mar. No me'n canso de veure diferents paisatges i sentir diferents olors, fins i tot aquell silenci. Em relaxa i m'ho passo bé. Però no tots som iguals. Jo tinc familiars i amics que prefereixen passejar per la ciutat, fins i tot anar de botigues. Però a tots, tant els que ens agrada com els que no, ens interessa que el medi ambient es conservi. Sabeu per què? Si destruïm el nostre entorn natural i la biodiversitat, perdrem la nostra principal i, en alguns casos, única font de recursos. Tot el nostre menjar i quasi totes les medicines les obtenim del medi natural, com la major part dels materials que utilitzem. També és una font econòmica, espiritual, estètica i de lleure per molta gent. És normal que els nostres entorns canviïn, tant de manera natural com pel nostre efecte, però hem de mirar que no canviïn tant com perquè els posem en perill. El dret dels éssers humans sobre la natura ha de ser qüestionable. Cal debat i cal legislar. Hem de conservar-la perquè és la nostra font de recursos i també per motius ètics. A l'hora de fer modificacions al medi ambient o fer accions de conservació, hem de valorar com seria el medi si nosaltres no l'estiguéssim modificant, és a dir, que el nostre impacte sigui el mínim. També hem de valorar que puguem obtenir els recursos que necessitem, tant materials com lúdics o de gaudi. I en darrer lloc, que no només els podem gaudir nosaltres, sinó també les generacions futures. És el que anomenem mirar que els nostres ecosistemes i l'ús que fem dels recursos sigui sostenible. I vosaltres també jugueu un paper molt important. Les vostres actituds i decisions personals compten molt, moltíssim en conservació. Tant si vivim en un poble com en una gran ciutat, tots hem de prendre consciència de la importància de conservar la biodiversitat del nostre entorn. Tot el que necessitem per viure depèn del que fan o han fet altres espècies. Ja només per això no ens podem permetre perdre biodiversitat. A part d'això, podem trobar molts altres motius. Quins són els teus?